Bon dia, nens i nenes de la piscina. Els monitors de Masies de Voltregà us proposem 4 reptes per assolir. El primer consisteix en una bossa d'escombraries plena d'aigua, ens la tirarem per l'esquena i haurem d'intentar agafar-la abans que toqui terra. Repte 2. Què necessitem? 3 persones i 3 gots d'aigua. El repte consisteix en anar-nos passant l'aigua i que arribi baix sense vessar-se. Però de quina manera? Ara ho veurem. Necessitem un cubell ple d'aigua, una poma, unes ulleres i una tovallola. I el repte consisteix en la poma a dins del cubell, ens posem les ulleres i l'hem d'aconseguir queixalar dins de l'aigua. Preparats? Som-hi! Bona tarda, nens i nenes de la piscina. El repte que us vinc a presentar jo avui aquesta tarda, què tracta? Una galleda plena d'aigua freda, sí? Ens vestim com si anéssim a la piscina i com que no tenim piscina ens l'hem d'imaginar, per tant, per mi, avui la meva piscina serà aquesta taula. Sí, vosaltres pot ser el terra de casa, el jardí, el que vosaltres vulgueu. Després, què haurem de fer? Com que no tenim piscina i el que dèiem, fer veure que nedem. Sí? Anem-hi, som-hi!